Bona tarda, gràcies per venir a aquesta segona taula d'avui i el nostre cervell quan respira, aire, natura i salut. La moderadora d'aquesta taula és l'Olga Subirós, que és arquitecta i comissària d'exposicions. Ella va comissariar l'exposició del pavelló català a la Bienal de Venècia, que precisament treballava el tema de l'aire i com ens afecta a la nostra salut. Ella està de camí, ha tingut un problema amb el trànsit, així que jo la substituiré fins allà on pugui i després ella s'incorporarà. Parlarem de com impacta la qualitat de l'aire i la presència de la natura en la salut cerebral. La contaminació atmosfèrica afecta el cervell, això ja ho sabem, mentre que els espais verds i la natura afavoreixen la concentració, la memòria i el benestar mental. I això ho saben investigadors, urbanistes, arquitectes, activistes i responsables públics que dialoguen sobre com reduir la pol·lució i augmentar el verd a les ciutats. Sobre tot això reflexionarem avui amb aquests ponents que tenim, ponents de luxe. Començarem per la Sue Stuart Smith. Ella és psiquiatra i psicoterapeuta, autora de La ment ben ajardinada, un llibre que us recomano. Tenim a la Caroline Daher, ella és líder del grup Persistent Services del Barcelona Supercomputing Center. Tenim a la Sònia Hernández Montaño, ella és arquitecta i fundadora del grup Arquitectura Sana. I tenim el Genís Domínguez, que és membre del grup de l'associació Eixample Respira. Si voleu, comencem fent una intervenció, cadascú de vosaltres. No sé si teníeu un ordre preestablert, però podem començar amb la Sue de moment. You can start with your first explanation. Oh, thank you very much. I'm really delighted to be here. Sorry. Thank you. Okay. I'm delighted to be here. It's so exciting to be in Barcelona to talk about this incredibly important subject. And, there's been a lot of recent research that has really reinforced some of the things that we're here to talk about. Just before I left, I saw the new meta-study had been published looking at something like over 100 brain imaging studies to do with what happens in the brain when we're exposed to views of nature and natural settings. And the authors of this study came up with a really beautiful phrase saying a restorative cascade is triggered. So that there are actually many more. I mean, you mentioned 3 of the main effects, but I think there are many more than that we now know. Our autonomic nervous system is regulated, so the fear center in the brain, the amygdala, is damped down a bit. Our cognition improves because the brain becomes better integrated. We are able to attend to things differently. Alpha rhythm in the brain, the electrical activity is boosted, and this is more of a relaxed state. So nature shifts us into we're relaxed, but we're also responsive. And that's very important because we're kind of alert, but not alert in the sense of looking out for danger and threat. So a lot of people experience a kind of feeling of enhanced safety. The other thing that happens is that something called the default network in the brain is enhanced. And that means we actually think more creatively in nature. I think the other thing to mention is our emotional regulation. This improves. So there are so many different levels. This can be shown also through physiological testing of blood pressure improving, cortisol levels. This is the stress hormone. This improves. So we can show it in many, many different ways, not just that, but also in social studies that show people connecting better and feeling less lonely, and there being less violence. Some studies, some population studies have shown a reduction in crime as well. So, I mean, that's just a sort of overview, but it's a very powerful intervention to introduce green nature into a part of a city where green nature has been lacking.
Great. Caroline, ens vols explicar una mica... Jo passaré... A mi em tocava respondre a l'última per al tema de les dades i què fer. Doncs jo crec que passen primer a Sònia i Genis, si no et sembla. Bueno, doncs... Sí? Funciona? Ara? Sí. Doncs, evidentment, el que ens ha compartit la Su, de la importància de totes les avantatges que té la biofília, però més enllà de la biofília i les plantes, la natura, és per recordar que som éssers naturals i des d'un punt de vista fisiològic necessitem evitar espais que segueixin les normes de la natura, perquè és el que ens endreça i és a tots els estímuls que nosaltres necessitem, tant lumínics com tèrmics, com de qualitat de l'aire, provenen de la natura, no són inventats. Aleshores, en certa manera, no es tracta només d'agafar una planta o un arbre, sinó entendre quin és aquest entorn natural i fer que l'arquitectura reuneixi les condicions que té la natura. I potser l'evolució, ja no només de l'arquitectura, sinó en general de la nostra societat, especialment als últims segles, ha estat allunyada d'entendre que som éssers que necessiten viure en unes condicions de natura. I per tant no és només parlar de posar plantes, sinó de tot el que comporta. Des de l'espai públic sí que és veritat que s'estan fent diverses estratègies per millorar el verd, però és que no és només de posar verd, és de reduir la presència de CO2, la natura i els arbres que agafen el CO2 i fan oxigen, però també tenen la capacitat d'absorbir contaminants, també de millorar les condicions acústiques perquè poden absorbir part d'aquesta radiació acústica, també la reducció de l'efecte illa de calor, és a dir, que no només hi ha una part cognitiva, sinó que les avantatges són multisistèmiques cap a entendre que a través de les eines que ens proporciona la natura podem generar entorns que siguin realment biocompatibles. Estem parlant d'espai públic perquè és una de les principals com a estratègia, sobretot perquè és l'espai on tots ens adrecem, però les mateixes condicions les hauríem d'incorporar als edificis. I fins ara hi ha un límit molt marcat entre el que és espai públic o urbanisme i edificació, però la qualitat de l'aire és la mateixa, la contaminació acústica que hi ha en una ciutat passa després als edificis. Per tant, aquesta manera multisistèmica d'entendre quin entorn de vida necessitem no només ha d'adreçar-se a l'espai públic, sinó també ha d'implicar a l'edificació. I tenim estratègies per poder-ho introduir, però no és només defensar la natura des d'un punt de vista pintoresc o com d'un adorno final, sinó realment d'entendre el sistema en si mateix. Sí, entendre com l'arquitectura també perjudica la qualitat de l'aire, no? Clar, si no integra aquestes variables d'entendre... O sigui, si ara volguéssim fer una casa d'un ocell, si volguéssim fer un niu, primer analitzaríem quan anida, quan es reprodueix, de quines palletes o de quin tipus de fusta i la mida que està fet per fer l'hàbitat necessari per un ocell. Però per les persones, nosaltres analitzem quins són els hàbitats que necessitem per optimitzar la nostra fisiologia i el nostre metabolisme, doncs potser hauríem de pensar més en com funcionem des d'un punt de vista fisiològic a tots els nivells, no només cognitiu, i crear hàbitats que empoderin la nostra salut. Molt bé. Genís, ens vols parlar una mica de quines són les reivindicacions que teniu, les demandes que teniu des de l'associació? Sí, hola. Primer de tot, perdoneu, perquè tinc la veu una mica fotuda. Eixample Respira som una plataforma veïnal que amb el focus principal que tenim és en la millora de la qualitat de l'aire al districte de l'Eixample, però també a tota la ciutat, a Barcelona. Nosaltres sempre expliquem que quan parlem de contaminació a vegades es barregen conceptes i és important quan s'aclarim quina és la contaminació que tenim a la ciutat. Podem parlar de la contaminació de gasos d'efecte hivernacle, que aquesta és la que afecta la salut del planeta, implica el canvi climàtic, escalfament global, etc. I que és un problema greu.
i que per millorar, per solucionar aquest problema necessitem actuar en molts aspectes molt amplis a nivell global, des dels aeroports, el port, la indústria, l'agricultura, la ramaderia, etc. Però quan anem al context de la ciutat i parlem de qualitat de l'aire, és una contaminació diferent, són contaminants diferents també. Quan canvi climàtic parlem de gasos d'efecte hivernacle, diòxid de carboni, quan estem a la ciutat i els gasos aquests que respirem, la qualitat de l'aire que respirem, estem parlant del diòxid de nitrogen, estem parlant de micropartícules i també d'ozó. El problema amb aquests contaminants és que són els que ens afecten a la salut. Si ens respirem aquest aire, té un impacte, tenim molta evidència i fa molt de temps que tenim aquesta evidència, que afecta la salut de les persones a molts nivells diferents. No és només malalties respiratòries, sinó que és tot el sistema cardiovascular, arriba al cervell, sobretot les micropartícules és el que s'està parlant més ara, que arriben a través dels pulmons al flux sanguini i arriben a tots els òrgans del cos. I cada cop tenim més evidència que això està causant més malalties. És la causa de més malalties que estem patint des de fa molts anys. Quan ens enfoquem en aquesta contaminació, l'aire que respirem no ve de... Les emissions no venen de fonts llunyanes, són fonts que tenim a prop nostre. I el problema que tenim de qualitat de l'aire a la ciutat, en general, és per al trànsit viari, és la combustió dels vehicles que circulen per la ciutat. A la ciutat també hem de tenir en compte que hi ha altres fonts, hi ha altres emissions que també poden ser problemàtiques, com poden ser les obres, pots tenir sortides de petites indústries, generadors d'electricitat. Hi ha altres factors que s'han de considerar amb la qualitat de l'aire, però aquell factor que afecta tota la ciutat de manera igual i que impacta més gent és el trànsit viari. Per tant, nosaltres des d'Eixamplar Respira el que intentem és reduir aquestes emissions amb aquest focus a la salut. I per nosaltres, quan parlem de la qualitat de l'aire, quan parlem de la mobilitat, per nosaltres és molt important sempre parlar de salut i posar aquest concepte a la conversa i al diàleg sempre, a parlar de salut, perquè és un concepte que és una cosa que en principi tothom ha d'estar interessada en millorar la salut de la ciutadania, el benestar, que hi hagi menys malalties i hi hagi menys morts a causa d'aquesta qualitat de l'aire. I quan treballem aquests temes, anem als decisors, als polítics i demanem que hi hagi canvis a la ciutat, que millori la qualitat de l'aire a la ciutat, el que ens trobem és que hi ha moltes resistències. Hi ha un lobby del motor, hi ha interessos econòmics darrere i costa molt el fet que s'efectuïn aquests canvis. I per això la nostra estratègia és sempre parlar de salut, que al final és per l'interès de tothom, fins i tot de les pròpies persones que utilitzen aquests vehicles de combustió. Del propi sistema del benestar i el sistema sanitari. Exacte, és una cosa que és transversal políticament i que tothom hauria d'estar interessat. Sabem que no passa així i que hi ha gent que ho defensa més que altres, però que tots els partits polítics haurien d'estar interessats en millorar la salut de la ciutadania. Molt bé, doncs d'aquesta evidència i aquestes dades que ens parlaves, jo crec que ens donarà molta informació la Caroline. Mentre la Caroline pren la paraula, com que ha arribat la Olga, jo faré el traspàs i li cediré el micro. Moltes gràcies. Bona tarda y gracias por la oportunidad de estar aquí. La respuesta corta en quines dades necessitem i què podem fer a les dades és que si estem parlant d'un tema de qualitat de l'aire, necessitem dades de la resolució més alta, és a dir, de més proximitat possible dels diferents contaminants. I vull destacar que no totes les emissions tenen el mateix impacte en la salut. Per exemple, el CO2 és una emissió que no té, salvo que en casos molt extrems, impactes negatius en la salut, tot i que té implicacions per al canvi climàtic. Doncs hem de saber quines són els contaminants que realment en generen aquest impacte negatiu en la salut i on estem. Doncs quan més tenim dades a nivell, per exemple, del carrer o del barri, millor, perquè hem d'entendre la quantitat d'aquestes emissions, però també la distribució a nivell més proper que podem. A més, en termes generals, cal que les dades tenen criteris de robustesa i validesa científic, tot i que això a vegades és difícil perquè és complexa, sobretot, per exemple, l'NO2 és un gas molt vinculat amb el trànsit, però les partícules
tenen moltes diferents fonts i el comportament és bastant diferent. Per exemple, no només el trànsit, però també els processos industrials, escalfament i coses així. Doncs, quan podem tenir aquestes dades més a nivell de carrer, ens ajuda a entendre realment quines són les persones exposades, on viuen i si podem tenir a més quins tipus de persones són. Per exemple, hi ha grups que són molt més vulnerables als impactes de la contaminació de l'aire o els beneficis del verd, per exemple, els nens i les nenes i les persones joves i també les persones d'edat avançada. Doncs interessa saber quan estan aquestes persones, on estan i com està el tema de la qualitat de l'aire o l'accés al verd en certes poblacions. Doncs la distribució és molt important saber-hi. A termes més generals, jo diria que com han de ser aquestes dades i en què forma, crec que en la ciència tenim una tendència de no només agafar aquesta pregunta amb una mirada científica i pensar en quan més dades donem i més específics, millor. I realment jo crec que no és així. Avui en dia, com a societat, estem inundats amb una quantitat bastant bèstia de dades per tots els diferents tipus de mitjans de comunicació, les plataformes digitals. És realment una avalanxa de diferents dades i algunes que jo diria són més ben dades, sense ningú fons, però des d'un TikTok és difícil saber-hi. Doncs jo crec que no és una qüestió de que la ciència només, així sols, establim quines són les dades i com s'ha de presentar. Això és un tema que hem d'estar molt en contacte amb els polítics, les persones tècnics i la ciutadania per entendre quines són les dades que realment necessitem, per entendre la situació, per donar la importància i per buscar solucions. Aquesta coproducció, tot i que hi ha un límit. No podem demanar que la ciutadania gasta 5 hores a la setmana en el tema de les dades. Tenim gent molt compromís, com la comunitat d'Eixample Respira, però sabem que la majoria de gent no vol, després d'una jornada de treball o una jornada d'escola, no volen anar a treballar temes de qualitat de l'aire, perquè al final també és una responsabilitat de les administracions garantir aquesta qualitat de l'aire. Però bé, jo crec que hem de canviar una mica tant des de la ciència com de la ciutadania i sobretot el sistema polític com generem i com utilitzem aquest tipus de dades i informació per a la presa de decisions. Evidentment, les estratègies, les polítiques, si estan informades per l'evidència, és una cosa molt positiva, però per arribar-hi és una cosa molt difícil per a ser i no tan clar. Molt bé, amb això tancaríem com el primer bloc de presentacions i hem preparat unes imatges que, si ens les passen, aquí, doncs aquestes imatges, aquí veiem Eixample Respira en acció, que seria aquesta possible, una de les solucions, diguem, accions, quan ens trobem amb que la contaminació de l'aire a les nostres ciutats és evident, una manera és organitzar-se i per això hem convidat el Genís. Barcelona, que aquesta és una imatge de la Diagonal, és una ciutat on el 60% de l'espai públic es dedica als vehicles i aquests vehicles només un 20% són per desplaçaments privats. Això és molt important perquè ja no estem parlant no només de ciutat saludable, sinó d'un tema de justícia també espaial. Qui ocupa l'espai i per a què? Pensem que on hi ha un cotxe, on hi ha 2, 3, 4 vials, allà no hi ha verd, no hi ha un espai. Mira, aquí hem saltat aquesta. Aquesta és el mapa d'exposició del diòxid de nitrogen, que bàsicament és el gas que més emeten els cotxes, i veiem clarament que la zona groga és l'Eixample i algunes zones més també on hi ha nusos de circulació. En aquesta veiem com el material particulat, el que són les partícules ultrafines, no les veiem, això un cabell seria 1, hi ha partícules que són 10 vegades més petites que el nostre cabell i encara més petites, per tant són invisibles. Llavors aquesta invisibilitat de les partícules més els gasos, això irrita el nostre cos
i va directament als òrgans vitals, sobretot perquè circulen a través del nostre corrent sanguini. En el cap es troben, i per això estem en un Brainfield Festival, doncs també arriben aquestes partícules. I ens ho diu també l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que, com veieu, aquí resaltat, a les seves conclusions de l'informe del 2024 ens diuen que tenim 1.300 morts a l'any. Més que la Covid, no? Perquè això és a l'any, no és un període concret i s'ha acabat, sinó és morts prematures. I això és el que com a societat ens admetem, no? I després aquests són dades que ens venen, que sabem de l'OMS, en veurem unes quantes, i d'altres iniciatives, i com ha estat interrelacionant. Per això en aquest panel tenim verd i aire, perquè van de la mà. L'OMS ens recomana 9 metres quadrats de verd per habitant, seria el mínim, i recomanat 16. Llavors, quan ens trobem això, que a Barcelona no arriba, hi ha barris que completament que no arriben, estem en una mitja de 6, o sigui, molt per sota, i després tenim aquesta regla que ha sortit molt recentment de la Universitat d'Oxford del 2021, clarament després de la Covid, com la importància de tenir 3 arbres que puguem veure des de les nostres oficines, de la nostra casa, 30 metres quadrats d'espai verd, i a 30 metres i a 300 metres un bon parc. Aquesta és una iniciativa que ja veiem la dificultat que els nanos vagin en bicicleta o tinguin aquest tipus de mobilitat més activa a la ciutat. I això és una iniciativa vinculada amb Eixample Respira, amb el bicibús, amb Recuperem la ciutat. I després aquí el que veiem és el disseny de la ciutat. Estem desasfaltant, anem en la bona direcció, però encara fem espais infantils, això és el passeig de Sant Joan, on les baranes no ens protegeixen de la contaminació, de la immissió de gasos que afecten el cos. Aquí tenim l'exemple de les superilles. I clar, això, el gran problema i el gran debat és si tenim clares les evidències científiques, tant de dades satelitals, de dades preses a peu de carrer, com les dades científiques per part de temes de salut mental o arquitectòniques. I Eixample Respira es comunica periòdicament al carrer. Què ens falta? Per què no arriba als decision makers, que diuen en anglès, per què no es prenem decisions més valentes com fan ajuntaments com a Londres amb Sadiq Khan o Anne Hidalgo a París, en els que han pacificat els centres de les ciutats i han millorat la salut pública, però igualment han baixat els costos, el cost hospitalari o de seguiment de malalties. Llavors, quan tanta evidència, potser, no sé, m'agradaria veure com ho viviu, aquesta a la vegada frustració o quines accions des de cada un per arribar tant a la ciutadania com als poders. Llavors, us faria una altra ronda de pregunta, diguem, més com al públic. Què pot fer el públic? Sue, what do you think that as citizens, as inhabitants of cities, what we can do about all these issues? How you recommend? Well, yes, I think you're right. It's very hard. You can have all the data you like. We've talked about data, and it doesn't change the political landscape. So I think having conversations like this is enormously important. I also think, sometimes you need to think about top-down and bottom-up. So in my book, The Well-Gardened Mind, which I can't really pronounce in Spanish, but it's something like La mente bien ordenada, I describe a number of kind of really effective grassroots movements. One is the incredible Edible movement in the north of England, outside Manchester, where a group of women in the 2008 financial crash
decided they had to do something about the state of the town because it was really languishing in all sorts of ways. And, vandalism was up, crime was up, unemployment was up, and it was a post-industrial, neglected space. And they just started, like guerrilla gardening. They started planting up spaces. Like there was a disused health centre. A new health centre had been built, but the old health centre had been left just to sort of fall apart. It was like, one of them described it like, a rotting tooth in the middle of the city. It had just been left, and it was such an ugly space. So they started planting it mainly with vegetables and food, and then they put up a sign saying, help yourself. And this started a movement in which now, they have every fortnight, they have groups of local residents who come together, and they all spend a morning, Sunday morning, gardening or clearing up the sidewalks, planting things, weeding, and then they all, in an empty church, which is no longer consecrated, they set up a big table and they have a lunch together. And that's absolutely, they have no external funding. The council now try and give them money, and they always say, no, we don't want your money, because they want it to be outside that. And outside all those kind of structures and the kind of other things that come with that. So it stayed very much as a kind of a citizens' movement. And it's very admirable, and it's spawned, I think, something like 2,000 similar initiatives around the world. So I think that's one thing to bear in mind is, of course, there's real political frustration about inaction, but we do live in economically tough times, so difficult decisions have to be made, don't they? And I always think that the dilemma with parks and gardens is that the accountants see them as a liability. They see them on the balance sheet in terms of what does it need to maintain this space. And so it will end up being maintained, often outsourced in the sort of most cost-effective way possible. And that means probably having less greenery or having sort of prickly plants that sort of, aren't very attractive and soothing to the eye. But actually, if you think about neighbourhood interactions and volunteering and so on, like I've just described, why not people who want to get outside come together and, as a group, look after their neighbourhood park once a month, maybe. It doesn't have to be every week. So I think there are different levels on which we can try and tackle it. Entenc que l'estan traduint, però trobo que és molt important el que ell ha recalcat, no? Aquesta ajuda mútua i aquesta consciència mútua i aquest cuidado pel nostre entorn, que passa per el que es diu l'edible city, no? Que és cultivar en qualsevol racó que la ciutat ens permeti. No? Jo crec que a Barcelona hi ha carrers que hi ha tarongers i venen els espigoladors, no? amb diferents grups d'estudiants, de nanos d'escola, a recollir les taronges i després d'això en fan marmelades, no? Però portar-ho a l'extrem, no? L'extrem en el sentit de que conèixer el teu veí o cultivar junts, no? Això és part del canvi, no? D'aquesta transformació cultural que a més va completament vinculada a la nostra salut, no? Perquè tots cada cop en som més conscients, no? Que són les relacions socials, l'estar en xarxa, aquest estar relacionat, relacional, és el que ens dona el benestar que necessitem per viure. Y ahora pasaría a, por ejemplo, Caroline, en tu caso, en el teu cas, des del Barcelona Supercomputing Center, vosaltres modeleu ciutats, no? I això sembla que haurien de ser... perdó. Des del Barcelona Supercomputing Center modeleu la ciutat i podeu imaginar escenaris de futur i a vegades potser són eines que, encara que estiguin completament plenes de dades, a vegades inclús presentades en segons quins entorns més econòmics, és com
Sí, però no, no? És com, quins són els entrebancs que us trobeu? No? Per què no seria suficient? O en què esteu treballant? Potser hi ha algunes línies de recolzament, de consultoria a ciutats, no només la de Barcelona, no? Que creus que sí que poden ser determinants en un futur proper. Sí, bueno, jo diria que des de la ciència fàcilment oblidem que l'entorn on es prenen les decisions i l'entorn de l'espai mental de la ciutat són entorns molt embolicats. Hi ha molta informació, hi ha molta pressió i gent que vol aquest espai. Des de la ciència es fa un treball amb molt bones intencions, molt curat, de moltes hores, molta precisió i robustesa, i arribes a les conclusions i dius, aquí ho tens, com la gent automàticament agafarà aquestes dades i faran una decisió. I és molt innocent i sabem que el món no funciona així, no? Doncs jo crec que primer és això, que des de la ciència hem de donar compte que el fet de tenir moltes dades i que siguin robustes i interessants no és suficient per provocar canvis i la presa de decisions a nivell polític ni personal. Doncs què hem de fer? Hem d'entendre que, per exemple, hi ha interessos comercials, hi ha interessos polítics, hi ha altres interessos que estan ahí barallant per el mateix espai i intentar que les nostres dades realment estan connectades amb les necessitats de la gent que les ha d'utilitzar, els usuaris finals, diguem-ne, que sigui la comunitat o els polítics, intenta entendre que aquestes dades, tot i que un número pot ser impactant, sobretot en mitjans de comunicació, o un número concret de, per exemple, esto de que 1.300 morts, que pot ser com un titular, però després entendre com hem d'anar d'ahir a la presa de decisions, no? I allí va més enllà de les dades. És una qüestió de, per exemple, establir fils i comunitats de confiança amb els polítics, amb la ciutadania. I això és un treball no tan científic. Hem d'establir comunitats de professionals, de científics, de polítics i de gent de barris i actors que ajuden a entendre, recollir i després utilitzar aquestes dades. Per exemple, ara a Barcelona, des del BSC, fem el model de qualitat de l'aire que es diu Calliope. I ens van comunicar que això era a escala de la ciutat o la regió de Catalunya, diguem-ne. Doncs aquesta resolució del territorial ens ajuda a entendre com està el tema, però no realment per a la presa de decisions, com ha dit Genes, que necessitem. Doncs ara estem desenvolupant una variant d'aquest model que es diu Calliope Urban, que pot mostrar l'NO2 a nivell de cada carrer de Barcelona. Per exemple, on està la gent més afectat, on estan els contaminants en picos més importants i en quins moments del dia. I això ens ajuda, per exemple, a mirar quines escoles estan més afectades o quina gent a quins barris. I aquest model està obert al públic, a tothom. I estem treballant molt, és a dir, anem a congressos, anem a l'AMB, anem a moltes altres agents a validar aquestes dades, la utilitat i també crear una interfase amb els usuaris perquè aquestes dades siguin realment fàcils d'entendre. També la incertesa que podien tenir i tot això. Però aquest procés va més enllà del procés clàssic científic, de que jo penso una cosa i ho faig al meu despatx i o llanço una publicació científica o dono un congrés. És un treball molt més lent, molt més complex i que requereix la implicació de molta gent. Sí, i està relacionat perquè em consta que l'Eixample Respira ha fet unes reivindicacions per aconseguir més estacions de mesura de contaminació de l'aire a Barcelona. Genís, però no serien suficients. Sí, nosaltres experimentem aquesta frustració quan parlem amb els decisors que han de prendre decisions i que veiem que no prenen les decisions a favor de la salut de les persones. I sí que hi ha certs factors que estan ajudant a la millora de la qualitat de l'aire, per exemple, la normativa de l'Euro, de l'Euro 5, Euro 6, Euro 7 dels motors de vehicles que s'estableix a Europa. Això està fent que millori molt la qualitat de l'aire, els filtres dels motors i les partícules o les emissions que fan. També hi ha una normativa europea que defineix els màxims de qualitat els màxims nivells de contaminació que pot haver a les ciutats,
que s'ha aprovat recentment i que les ciutats estaran obligades a complir a partir del 2030, nous límits. Ja hi havia uns límits anteriors i ara s'han renovat i es fan més baixos. S'exigeix la millora de qualitat de l'aire a les ciutats. El que hem estat nosaltres protestant i demanant és que es millori on es prenen aquestes mesures, perquè ara aquestes mesures es prenen en carrers per on hi circulen 25.000-30.000 vehicles diaris. La contaminació va directament relacionada amb el trànsit que hi ha, aquest tipus de contaminació almenys, el diòxid de nitrogen. Llavors s'estan prenent mesures en carrers on passen 25.000-30.000 vehicles diaris. El problema és que aquests carrers no són on hi passen més cotxes a la ciutat. A l'Eixample tenim carrers on hi circulen 60.000-70.000 vehicles cada dia, per tant és el doble. I a la ciutat hi ha zones on hi circulen molts més vehicles. Tenim la Ronda de Dalt, on tenim habitatges molt a prop de la Ronda de Dalt, a menys de 20 metres, i circulen 150.000 vehicles cada dia. Els nivells de contaminació en aquestes zones són més altes i no s'estan mesurant. Per tant, aquesta normativa europea que hauria de forçar els polítics a fer més esforços, estem veient que no és vàlida perquè no s'estan prenent les mesures als llocs adequats. Gràcies. I ara, una mica per tancar aquesta ronda i obrir alguna pregunta del públic, li voldria preguntar a la Sònia que obrir les finestres perquè tindrem cada cop més onades de calor, el canvi climàtic ha vingut per quedar-se, aquesta contaminació d'aquests habitatges que estan tan a prop de vies amb tants vehicles, o perquè la morfologia urbana fa que a carrers estrets la contaminació es quedi, entra als habitatges, però a més es barreja amb tot això que sempre comentes, que potser l'aire dins de casa és pitjor que el de fora, però ja en situació d'estiu, que ja ho barreges tot, és el gran còctel. I aquí, quins són, com que he arribat una mica tard, doncs potser m'he perdut, però quin és la mesura bàsica que sempre comentes, és ventilar, però també alguna més per tancar la sessió d'avui? Evidentment estem veient que l'espai públic té moltes deficiències, però també l'evidència científica ens diu que els espais interiors estan, depèn de l'evidència, entre 2, 5, 8 vegades més contaminats que els exteriors, perquè tots aquests gasos, l'NO2, l'SO2 i aquesta matèria particulada s'ajunta també amb emissions dels materials de construcció, deficiències de ventilació, deficiències de climatització, d'il·luminació, i fa que al final els espais on passem gairebé el 90% del temps, que són espais interiors, doncs tinguin unes condicions de vida que potser no són inclús menys favorables o no més favorables que l'exterior en qualsevol cas. I tot això és un conglomerat també de situacions que, si abans estàvem comentant com es fa aquesta transferència de coneixement, doncs existeix evidència també rotunda i robusta de quins són aquests factors de risc i com es podrien arribar a controlar, però de nou no està ni a nivell polític ni inclús a nivell de coneixement universitari, com una visibilització inclús a nivell urbà, quan urbanisme no és una de les prioritats potser en el planejament urbà, doncs fer front a tot això encara a les escoles d'arquitectura, tot i que evidentment hi és, però de manera tangencial. És a dir, que si volem introduir tot això, com deia abans la Suda, de la baix i de baix a dalt, no podem deixar la responsabilitat a nivell polític, perquè és molt naïf pensar que la política ens millorarà les coses, sempre va tard. També no podem individualitzar-ho amb el ciutadà, vull dir, sí que hi ha una corresponsabilitat, però no depèn només del ciutadà, sinó que també hi ha tota aquesta pedagogia i coneixement, i no sé, per posar un exemple, amb IES Global, la Carolina abans hi era IES Global, ens va costar una mica, però vam aconseguir fer un conveni de col·laboració entre IES Global i Col·legi d'Arquitectes de Catalunya per millorar la transferència de coneixement, perquè la Carolina deia, és això, fem estudis d'investigació superevidents que es queden en un calaix i no serveixen per res, i després tenim el col·lectiu dels arquitectes que potser, si els arriba aquest coneixement, poden fer les coses d'una altra manera. Doncs va costar uns anys signar el conveni, no va ser fàcil, un conveni de no money, o sigui, simplement de coneixement.
Vull dir, una cosa tan tonta, però jo personalment el que he vist és que quan hi ha persones a les administracions o a la universitat, al final és persones que tenen interès, que estan dins d'algun lloc, que tenen capacitat d'acció i això fa de vegades que s'alineen els astres i que s'obrin portes, però que no és dalt a baix, sinó és, no sé, doncs, camins inimaginables i això sovint és el que fa que passin coses. Després ja a nivell més d'aterrar, com millorar casa nostra? Doncs potser és una mica abans el que dèiem, com viuríem si visquéssim al bosc? Doncs potser sovint és reduir, simplificar, no necessàriament hem de fer obres allà per fer coses supertecnològiques, sinó envoltar-nos d'espais que siguin més naturalitzats. La ventilació natural hauria de ser una necessitat, o sigui, no podem... I potser per la nit, perquè a la nit hi ha menys vehicles i en canvi a vegades es fa en el moment d'hora punta, al dematí. Hi ha aquests hàbits també que són importants. De fet, un regal per nosaltres o per alguna altra persona quan sigui un aniversari és un mesurador de CO2. Tampoc és que el CO2 sigui la gran referència, però si hi ha gent que potser no sap quan o com ventilar, allò t'indica quan està, per exemple, per sobre de 800 o 900 ppm que hauries de ventilar i potser pots veure com reduir aquesta concentració de manera molt àgil. És veritat que si hi ha molt trànsit i són les 5 de la tarda i tens 1.200, dius ventilo o no ventilo? Bueno, potser si fas una ventilació molt àgil, en 5 minuts has baixat aquella concentració, tornes a tancar i evidentment a la nit, que sobretot a la nit, que quan nosaltres dormim necessitem una molt bona oxigenació pels processos de regeneració cel·lular. Aleshores, potser també és un molt bon moment. Sovint els dormitoris tenen altes concentracions, no només de CO2, sinó també de tots aquests contaminants exteriors perquè no s'han dissipat prou. Però, que no vull enrotllar-me més, però que mecanitzar els edificis per solucionar problemes urbans no hauria de ser la resposta. Sí que és cert que ara mateix per determinades persones pot ser una possibilitat, però hem de buscar estratègies transversals. Obrim un parell de preguntes del públic. Mentre busquem, jo volia també dir una cosa vinculat amb el que he dit, la importància de connectar les dades i els càlculs, perquè una cosa que crec que fem és, per exemple, el tema de verd, una de les excuses que jo he sentit moltíssim en les ciutats és que tenir verd a les nostres ciutats és un cost. El manteniment, posar-lo, cuidar-lo, i això és perquè no estem calculant bé. No estem connectant les dades del cost de manteniment amb les dades de salut, amb les dades d'ombra, amb tots els serveis que donen aquesta verd a nosaltres. Doncs és molt important tenir aquesta visió més holística, perquè sí que, per exemple, des d'Eix Global hem fet càlculs de què podíem tenir en quant a impacte de tenir més verd, i són uns estalvis brutals. No només en salut mental, salut cardiovascular, perquè la mala salut, la mala qualitat de vida és supercostós per nosaltres. Doncs jo crec que és altre tema que hem d'intentar forçar aquesta visió més holística. I l'arquitectura com a estratègia de salut pública i la rehabilitació dels edificis no només per millorar l'eficiència energètica i reduir consums, sinó com a estratègia de salut. Això té una implicació en reducció de salut pública que a França va haver un congrés fa uns anys que a França generava un estalvi de 19.000 milions d'euros l'any en salut pública. Millorar la qualitat dels edificis, dels espais on vivim, tenia una grandíssima repercussió en estalvis en salut. Alguna pregunta del públic? Sí? Gràcies. Aviam, quan un sobrevola Barcelona, veu que totes les terrasses estan buides. Els patis interiors estan buits, és a dir, que tot és dur. Aleshores, jo vaig intentar amb una xarxa de restaurants fer que les terrasses i uns patis interiors tinguessin verdures per als restaurants. I llavors vaig tenir problemes fent un estudi merament teòric, amb sanitat, amb agricultura i amb l'Ajuntament de Barcelona. Per la qual cosa, això que era una possibilitat, que a més era rendible, i també amb l'ACA, era abans de la sequera. I llavors era una possibilitat rendible de tots els punts de vista i és impossible a causa de l'oposició de les administracions. Això és un aspecte que potser es tractaria, el que vostè ha dit abans, de fer els edificis
més habitables des de tots els punts de vista. Puc fer un comentari? Hi ha un estudi de l'ICTA a la Universitat Autònoma que precisament diu que si totes les cobertes de més de 100 metres quadrats de Barcelona, junt amb el parc agrari de l'àrea metropolitana, si fossin cultivables, totes les cobertes, i el parc agrari abastirien les necessitats d'alimentació de la ciutat de Barcelona. És a dir, que també és un tema de sobirania alimentària, però estem parlant d'àmbit públic, àmbit privat, vull dir, clar, no estem preparats urbanísticament, amb l'ordre que tenim de la propietat privada, pública i de més, per iniciatives com aquesta, que evidentment, des del punt de vista tècnic, i els números a sobre, funcionaria perfectament. Les limitacions de vegades són més mentals i estructurals que no pas tècniques. Sí, aquí al davant teníem un altre. Jo, També. Jo, Olga. Sí, digues. No, gràcies, Olga. A veure, jo estic molt d'acord que és molt important la cultura arquitectònica, per exemple, com deia la Sònia, i conèixer aquestes dades per poder aconseguir canvis, però també hi ha una escala que ara comentaves que és la metropolitana, no? O sigui, fins a quin punt per un tema com l'aire no és important tenir en compte l'escala metropolitana d'una ciutat. Jo crec que això és política urbana, però segons com és política de salut, no? Fa 2 dies a Maria Neira ens deia que potser els ministres de salut haurien de ser els alcaldes, no? En aquest sentit. Vull dir que què podem fer en aquest sentit? Jo crec que hauríem, una possible manera ja també és parlar d'infraestructura verda i d'infraestructura d'aire. O sigui, a vegades parlem de ciutat i parlem d'infraestructures viàries o de xarxa de biblioteques o altres, i tant l'aire com el verd són infraestructura de ciutat, fan ciutat a escala municipal i a escala metropolitana i territorial. I sabem que la contaminació de l'aire a Barcelona, per exemple, és ozó troposfèric a Osona, i ve de la ciutat. Llavors, aquesta dada científica, que a més és per dades satelitals que ho coneixem, i també per dades a peu de carrer. Però a més que la política de mobilitat hauria de ser a nivell metropolità per millorar la condició de l'aire, per exemple. Perquè el gran problema, aquest obriria un meló enorme, que és parlar de si això es podria millorar, doncs, òbviament, amb un sistema de transport públic molt millor, amb un sistema de xarxa de rodalies que complís horaris i augmentés capacitat, i llavors seríem capaços d'implementar el peatge urbà que ja fan a moltes ciutats europees. Un dels temes que a vegades nosaltres treballem és el fet que l'àrea metropolitana de la ciutat de Barcelona el que permet és una hipermobilitat, molta mobilitat, de moltes maneres diferents, però sobretot la mobilitat en vehicle privat. Les condicions de com és l'Eixample, els accessos que tenim, permet que hi hagi molta mobilitat, i aquesta mobilitat el problema que tenim és que és tòxica i ens impacta la salut. Aleshores, el que s'ha de veure a escala metropolitana, evidentment, perquè hi ha molta mobilitat que ve de fora i se'n va fora de la ciutat, el que s'ha de veure és com reduir aquesta mobilitat, com fer que realment no sigui necessari arribar a la ciutat, que no hi hagi aquesta necessitat d'anar al centre de la ciutat per comprar, perquè no podem quedar-nos a comprar al nostre barri o a la nostra població al voltant de la ciutat. L'Ajuntament o l'administració en general treballa per traslladar la mobilitat d'un vehicle privat al transport públic, i això és molt difícil, és molt car, i el que necessitem és fer una mica la contenció aquesta d'evitar aquests desplaçaments també. El peatge urbà és un dels sistemes de gestió de la mobilitat, el que permet és reduir viatges innecessaris, o sigui, poses un petit cost, igual que quan viatgem en metro tenim un cost, doncs quan viatgem en vehicle privat també tinguem un cost, que faci que aquells viatges que no siguin necessaris no els fem, aquells viatges que puguem fer amb altres mitjans els puguem fer, i que sobretot prenguem decisions diferents en quant a la nostra vida. Si hem de prendre la decisió d'on volem portar els nostres fills a les escoles, o on anem a viure o on anem a treballar, doncs que segons el sistema de mobilitat que hi hagi, que no hagis
que puguis prendre decisions més locals i no que puguis dependre tant del vehicle privat per moure't, per creuar la ciutat per anar a una escola, per exemple, que sabem que hi ha molts casos de gent de fora de la ciutat que entra a la ciutat i porta les criatures a l'escola. A ver, aquí teníamos una altra. Hola, mi nombre es Adela Martínez, tengo un proyecto que se llama Huertos in the Sky para transformar precisamente los terras de Barcelona en huertos urbanos y cubiertas verdes. La pregunta es para Jenis. Yo he tenido un huerto urbano en la Barceloneta, de hecho hablaré luego con este señor de aquí delante, durante 5 años y en una cubierta verde que ha dado 300 kilos de alimento hemos cultivado. Una de mis obsesiones era, y de más gente, no solo yo, era transformar los interiores de las sillas de l'Eixample en lo que fueron, ¿no? Para lo que fueron construidos por Ildefons Cerdà, que fueran jardines verdes y cultivables. Hemos identificado más de 20.000 metros cuadrados que se pueden transformar y el Ayuntamiento de Barcelona da ayudas todos los años para hacer cubiertas verdes. O sea, pagan más del 50% del coste. Pero no conseguimos llegar a los veïns. Yo he intentado hablar con las asociaciones de vecinos. La mayoría de estos techos de interiores de las sillas son parkings, son techos de parkings privados. Nos es difícil llegar a los dueños de los parkings para proponer algo a nivel de illa. Entonces, no sé si desde vuestra asociación sois conscientes de que existe esto, que se puede empujar, porque entiendo que reducir los coches es el objetivo, pero hay otras cosas que podemos hacer más allá. Gracias. Y hola, Sonia. Maybe Sue Yes, would like to add I something. really love the sound of your project with the gardens in the sky. And when we've been talking and thinking about health and how to embed all of these messages in the healthcare system, and thinking about your project as well, it reminded me of a project in London at the moment, which was set up, I think, about 10 years ago, which is GPs, so like family doctors. So I think there are 11 of them in part of London called Lambeth. It's a kind of cooperative. And the GPs and the nurses working in the GP practice, they've created little gardens. Sometimes it's only a balcony or a little courtyard at the back, but they've greened up their surgeries. And they partly care for them, but also it's become an activity for patients who frequent attenders, who are really struggling with maybe chronic illness or loneliness as well, but various life limitations. And they can come once a week and help harvest the vegetables and look after these little tiny gardening plots. But I think it's also, so it's very practical in one way, and it's offering help to people. But it's also a very symbolic action, isn't it, for the GPs themselves to be doing this, actually in the practice. You know, it's the beginning of a change, the kind of changes that we need. Nice, thank you. Em sembla que ens diuen que tenim per una última... Sí. Jo, gràcies. A veure, un comentari i una pregunta. Tot té a veure amb la conscienciació. El comentari és que m'encanta veure els carrers que s'han pacificat, les illes del carrer Girona, Contaborrell, Consell de Cent, perquè en el seu moment la gent no estava tan conscienciada. En el seu moment va haver-hi molta protesta, deien que els carrers adjacents es carregarien de trànsit, seria un problema. Jo veig que no ha estat així, o tan així, i que en canvi són molt agradables i ojalà n'hi hagués més. Amb la qual cosa vol dir que ens falta educació, ens falta sensibilització a tots. I la pregunta és, hi ha algun càlcul sobre el trànsit que genera les compres online? És a dir, jo cada vegada veig en la meva comunitat el porter desbordat per caixes, potser és un medicament o un llapis dels ulls o unes sabates, però caixes i caixes i caixes, això deu generar... No sé si hi ha algun càlcul del que representa. Gràcies. Contestaré jo, no sé si vosaltres en teniu, però el gran problema ara mateix a les ciutats és l'e-commerce, el comerç electrònic, i que pugui arribar... I bàsicament perquè està desregulat, però és que també està desregulat l'entrega de mercaderies de un exemple. Barcelona té 7.000 bars. Li arriben de 3 a 4 furgonetes al dia. De fet, el que fan les furgonetes és
Furgoneta de patates fregides. Bueno, està plena i va servint i durant 12 hores al dia va circulant i va servint a tots els bars que se'ls han acabat les patates fregides. O sigui, els bars han deixat de tenir magatzem, que és caríssim, han reduït o fan servir l'espai per taules i el magatzem està externalitzat a les furgonetes, que et van servint constantment. Això, més el comerç electrònic, tenim la ciutat plena d'aquest tipus de transports, desregulat. Ens hem posat d'acord per la neteja, ens hem posat d'acord per la recollida d'escombraries, però no hi ha un pacte social, no hi ha una regulació pel repartiment de mercaderies. Sí que hi ha estudis, per exemple, Barcelona disposa d'un estudi amb una empresa que estava disposada a fer-ho i està sobre la taula, però no passa. I se li diu el transport de mercaderies d'última milla, perquè és una iniciativa que ve de fora, que vol dir que en el cas de Barcelona seria, imaginem 15 aparcaments distribuïts homogèniament, de manera que les mercaderies arriben a la nit i al dematí es transporten a una distància d'1 quilòmetre al voltant amb transport, diguem, elèctric o de baix impacte, i que les persones que han fet la comanda poden, durant un passeig, anar a recollir el llibre que han demanat. I tant serviria per les compres individuals i com pel subministre dels comerços de proximitat. Això està estudiadíssim, òbviament té un cost econòmic inicial molt fort, tindria un rebuig. Imagina't, digue-li a tothom que li han d'arribar les mercaderies d'una certa manera, però té tot el sentit del món, perquè ens milloraria radicalment, baixaria el transport de furgonetes a aquesta ciutat de Barcelona, baixaria radicalment, no les veuríem durant el dia, tots els embussaments desapareixerien. És un fenomen que també es parla amb enginyeria de mobilitat, que es diu que hi ha mesures que fan que la mobilitat, els vehicles, desapareixin. Depèn del tipus de mesura, perquè la desincentiven. En aquest cas, si tothom tingués interioritzat que tu pots anar recollint fent un passeig a un lloc on trobaràs el que has demanat, doncs potser ja no demanaràs que t'ho portin a casa, i també els comerços. Quan s'implementarà? No ho sabem. Olga, si em permets, perquè hem d'acabar, crec. Hem de tancar, sí. En la línia del que dius, que jo crec que hem de seguir exigint i és important que les associacions com Eixample Respira seguin treballant, i abans en la trobada que hem tingut al matí hem dit que una cosa que un pot fer és associar-se a diverses associacions, agrupacions per fer pressió, però també falta molta cultura. Jo puc posar un exemple. Jo tinc la sort de viure en una finca que està entre l'Eixample i Ciutat Vella, que hi ha una coberta immensa, i vaig reunir 4 escales per fer una proposta que em vaig treballar molt, de fer una coberta verda per tots, que a més es veu des de part de la finca perquè queda enfonsada, o sigui que era una meravella de proposta, i me la van tombar perquè hi havia un veí que deia que allò era molt car de manteniment, que tenien molts problemes. Falta que n'hi hagi un que sigui una mica terrorista en aquest sentit, com perquè sigui molt difícil tirar endavant aquest tipus de polítiques. Per tant, aquí cal realment fer moltes taules com aquesta per explicar la importància d'això. I per això fa falta el Brainfield Festival, hem d'agrair que ens doni aquesta oportunitat i de trobar més espais per siguin... Vosaltres organitzeu tots des del COAC, la Sònia, des del BCC, Eixample Respira fa convocatòries per seguir parlant i empenyent en aquesta direcció per ciutats saludables, per tenir aquestes infraestructures verdes i d'aire net que necessitem. Doncs moltes gràcies a tots. La propera.